Bon dia. Quan són les 10 del matí arranca l'Ebre ara i aquí. També els diaris continuen fent-se ressò del setge del govern de Madrid a les autonomies. És en aquest context que pren més importància la iniciativa de l'Assemblea Nacional Catalana, una organització transversal i oberta a tothom que vol aglutinar tot aquell qui considera que l'únic camí viable per al país és la independència. L'entitat, amb presència a l'Ebre des del desembre de l'any passat, està organitzant un acte per a les properes setmanes. Avui tenim línia telefònica amb el president de l'Assemblea a les Terres de l'Ebre, l'ampostit Ramon Bel. Bon dia, senyor Bel, moltes gràcies per atendre'ns. Hola, bon dia. L'acte havia de ser el dia 28 de gener, però hi ha hagut canvis, no? Sí, evidentment, l'acte, efectivament. Havia de ser el dia 28 de gener. Nosaltres havíem fet la instància a l'Ajuntament de Tortosa, havíem parlat amb l'alcalde Ferran Bel perquè aquest acte es pogués realitzar a l'Auditori Felipe Drey a la Sala Gran. Ens van dir que no hi havia cap problema, teníem que fer la instància, la vam realitzar la instància, ens la van acceptar, però curiosament quan l'Ajuntament fa la reclamació en aquest cas o sol·licita la sala per a poder cedir-nos a nosaltres com a assemblea, ens donem que està ocupada aquest dia, tot el dia, i hem tingut de modificar la data, que ha sigut ahir mateix, ens vam enterar d'aquesta notícia, i la presentació de l'Assemblea Nacional Terres de l'Ebre serà al final el dissabte 11 de febrer. A qui ha convidat en aquest acte? Perdó, és que ho sento molt malament, eh? A qui han convidat en aquest acte del dia 11 de febrer? El dia 11 de febrer, evidentment, és el mateix protocol, seguirem que teníem que fer el dia 28 de gener. En aquest acte estiran invitats tots els alcaldes de les Terres de l'Ebre i també els 4 presidents dels Consells Comarcals i, com no, el delegat de govern. Aquestes invitacions s'estan fent ja, portant-se personalment a molts de municipis i enviant-se també per correu electrònic o per correu ordinari. Volem que a l'acte participi la màxima representació política des dels ajuntaments, des dels Consells Comarcals, i en aquest cas també, com he dit abans, el delegat de govern, perquè se visualitzi aquesta transversalitat que volem i que estem demanant des de l'Assemblea Nacional Catalana. Insistixo, dintre de l'Assemblea Nacional Catalana hi ha gent d'Unió, hi ha gent de Convergència, hi ha gent de l'ESCUP, hi ha gent d'Esquerra, independentistes, nacionalistes, gent de carrer. La transversalitat és el que volem que predomini dintre de l'Assemblea. I quanta gent esperen que acudisca a aquest acte? Contra més millor. Evidentment nosaltres estem reunint-nos aquesta setmana mateix. Ahir, no, abans d'ahir ens vam reunir a Xerta, vam tenir una reunió que és el nucli dur de l'Assemblea Nacional per anar ja organitzant el que és la disposició dintre de l'auditori. Evidentment nosaltres volem omplir-ho tot. És el nostre desig i estem treballant per això, però clar, també el dia aquell tindrem la resposta de la gent, però, insistixo, entenem que podem omplir-lo tot perquè hi ha moltíssimes associacions que s'estan sumant al projecte, hi ha molts ajuntaments que ja estan dintre dels municipis per la independència, que han presentat la moció, que ja estan dintre de la, no de l'assemblea, però sí dels municipis per la independència, que és pràcticament el mateix. Aquests ajuntaments, evidentment, estan tots els regidors i tota la corporació invitada, i gent de carrer, sobretot molta gent de carrer que ens encoratja a seguir endavant amb aquest projecte. Un dels objectius de l'Assemblea és que els ajuntaments puguen convocar referèndums sobre la independència. No sé si aquí a Terres de l'Ebre han fet algun pas i si tenen la resposta d'algun ajuntament. Aviam, nosaltres tenim dues línies de treball. Una és l'Assemblea Nacional Catalana, que és des d'on jo
puc parlar que com a coordinador, més que president ens agrada dir coordinador, de les Terres de l'Ebre. A l'Assemblea Nacional Catalana el que intentem fer és fer assemblees nacionals locals. Què vol dir això, per exemple? La setmana passada va constituir l'Assemblea Local d'Amposta. Segurament en 2 o 3 setmanes se constituirà l'Assemblea Local de Tortosa. Aquest dissabte es fa la de la Ribera d'Ebre. El nostre objectiu és anar sumant assemblees locals que van ja penjades damunt d'esta Assemblea Nacional Terres de l'Ebre. Habitualment, l'organització, el que l'Assemblea diu és anar creant assemblees locals i després d'aquestes locals que surti una territorial. Aquí a les Terres de l'Ebre vam creure convenient fer-ho a la inversa. Vam reunir-nos, des de l'any passat reunir-nos, i vam creure convenient que era interessant crear l'Assemblea Nacional Terres de l'Ebre per des d'aquí impulsar, activar ja les locals. I la veritat és que el temps ens està donant la raó i que sí, que és més còmode crear la territorial i d'allí aquell grup de treball que vagi activant les diverses locals i que vagin ja sumant ja en el projecte. L'altra part, Vanessa, és els municipis per la independència. Municipis per la independència va lligat amb l'Assemblea Nacional, però en aquest cas aquí l'únic que se sumen són municipis. Municipis com Amposta, Tortosa, Alcanar, Deltebre, Xerta, Miravet, no em voldria deixar-me cap, però bueno, crec que les Terres de l'Ebre són 9 o 10 ja, que estan sumats dintre dels municipis per la independència. Què significa això? Aquests municipis de diferents colors polítics han aprovat una moció que es pot trobar a la pàgina web de l'Assemblea Nacional, on ells mateixos ja entren a formar part d'aquesta associació de municipis, al qual vull recordar que l'alcalde de Vic, d'Unió Democràtica de Catalunya, és el president, i també Ferran Bel és vicepresident de l'Assemblea o dels municipis de la independència, i aquests municipis són els que estan donant suport a l'Assemblea Nacional per, quan decidiguessin fer l'acte del referèndum, evidentment aquests ajuntaments ens han d'apoyar al 100%, ja te parlo de deixar-nos instal·lacions, de deixar-nos material, de deixar-nos tot el que és la infraestructura per nosaltres poder fer aquest referèndum, que si no canvia el pla de ruta que tenim, serà el dia 11 de setembre del 2013. La independència és l'única solució en la situació actual? Per a nosaltres, com a Assemblea Nacional Catalana, no és que és l'única opció, és que a més és el nostre objectiu prioritari. O sigui, hem de treballar per aconseguir un estat propi, aconseguir la independència, aconseguir el... Ja no parlem de pactes fiscals ni de concerts econòmics, ja parlem al parlar d'independència és controlar-ho tot des del nostre propi país. I això, aquesta setmana encara ens anima molt més el tema que està passant a Anglaterra, no? És factible la independència en la situació econòmica actual? Per a nosaltres, com a catalans, sí, entenem que sí. Només cal pensar en els diners que ara mateix ens adeuden des d'Espanya, els 150 i escaig milions d'euros que ens adeuden, i que podem pensar que amb el moviment que ha fet aquestes darreres hores Convergència i Unió, el pacte ve per aquí de jo t'aprovo, t'ajudo, però bueno, això és un tema ja polític que no hi hauria d'entrar jo, però entenem que aquests diners vindran retornats. El que hem d'evitar és pagar els nostres veïns, en aquest cas, no? Pagar el nostre veí, anar deixant diners perquè no ens retornin. L'objectiu nostre és, evidentment, l'estat propi i l'estat únic per a poder nosaltres decidir. I per a quan este estat propi? Quina és la data que s'han posat? Farà cosa de 2 o 3 setmanes atrás, a la Grupa Press, li vam fer una entrevista a l'alcalde de Vic, que és el president. Ell va vaticinar 3 o 4 anys. Nosaltres, evidentment, no tenim una bola, no podem dir el que pot passar, ni ho pot dir Escòcia, ni ho pot dir actualment Catalunya, no? El que sí puc jo, Vanessa, és dir el pla d'acció nostre. El nostre pla d'acció parteix des de ja, ve des del 2006, però bueno, des de ja, per entendre'ns, treballar a Terres de l'Ebre, provocar aquest referèndum, que evidentment serà un acte de desobediència completament al govern central d'Espanya per al dia 11 de setembre del 2013. En aquest acte, evidentment, segons les lleis que regeixen la possibilitat de fer un referèndum que sigui vinculant i que s'hagi d'acatar, ha d'anar el 50% del poble a votar, i d'aquest 50%, el 55% ha de dir que sí. Si això passa, evidentment, el nostre Parlament, el nostre president del nostre país, ha d'anar amb els resultats al Congrés de Diputats d'Espanya i ha de dir, senyors, això és el que hi ha,
i a partir d'aquí comencem ja a demanar la independència. Però hem d'arribar a aquest punt. Arribar a aquest punt és complex mobilitzar molta gent perquè el 50% dels catalans i el 55% dels votants diguin que sí. Creu-me que és força complex, perquè a vegades tinc reunions, parlo amb gent de carrer i diu no, això és fàcil, és arriesgat, i el que sí diem és que ens ho deixen fer. El senyor Rajoy li demanem que, per favor, que ens deixi decidir el que volem fer nosaltres, que si surt que sí, ens serà perfecte, i si surt que no, callarem i no molestarem més. És un missatge que volem que calgui, no? Moltes gràcies, Ramon Bel, coordinador de l'Assemblea Nacional Catalana a les Terres de l'Ebre. Estarem atents a l'acte del febrer. Moltíssimes gràcies i esteu invitats.